Tot i la pluja d'aquest matí, la previsió poc favorable per aquest cap de setmana, Terrassa es prepara per a la 14a edició de la Fira Modernista. Els obrers i obreres seran els protagonistes aquest any. Entre les novetats, una manifestació obrera i feminista o la transformació de la plaça Vella en la plaça Major. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem d'aquesta 14a edició de la Fira Modernista, però també d'una empresa terrassenca que ha tret al mercat una goma de cabell que repel·leix els polls. És de cotó i polièster i conté una substància química sintètica que actua contra insectes i àcars. L'estiu passat l'empresa ja va treure al mercat una samarreta anti-insectes que es ven molt bé a l'Amèrica Llatina i ara està treballant per crear mitjons i llençols que també repel·leixin insectes. I el Club Natació Terrassa elimina el Club Natació Mataró i tindrà el Barceloneta d'arribar a les semifinals. El conjunt de Didac Covacho guanya per 5-6 a la capital del Maresme, sentenciant l'eliminatòria. Els vigents campions, els barcelonins, que han eliminat el Mediterrani, són el rival dels agarencs a les semifinals del 12 de maig. I en esports també parlarem de la propera cita del Terrassa. Serà aquest diumenge al migdia. Els agarencs volen tancar la permanència definitivament davant el Morell. Un triomf els permetria sumar 47 punts i en funció dels resultats que es produeixin en la penúltima jornada no dependrien dels descensos compensats procedents de la segona divisió B. El temps variable previst per aquest cap de setmana no ha aturat els preparatius de la 14a edició de la Fira Modernista de Terrassa. S'han programat prop de 500 activitats, entre les quals destaca la transformació de la plaça Vella en la plaça Major i una manifestació obrera i feminista. Terrassa es prepara per fer aquest cap de setmana un viatge al passat. Aquesta vegada se submergeix en el món obrer del 1900 per conèixer com vivien i com treballaven els nostres avantpassats. És el tema de la 14a edició de la Fira Modernista. Amb un pressupost municipal de 125.000 euros i la col·laboració de 153 entitats, proposant gairebé 500 activitats, la ciutat retrocedirà més d'un segle en el temps. Entre les novetats d'aquest any destacant les corrandes i caramelles, el bateig d'un comboi de ferrocarrils amb el nom de l'arquitecte Lluís Monconill, la transformació de la plaça Vella en la plaça Major, les visites al vapor ros i una manifestació obrera i feminista. Com en anteriors edicions, també es podrà gaudir de la mostra gastronòmica, les parades, les visites al patrimoni i la presència del Cir Reluí, entre moltes altres activitats. Dissabte i diumenge, la Rambla està tallada al trànsit i diversos carrers es veuen afectats al llarg del cap de setmana quan acullen activitats. Tota la informació sobre circulació, servei d'autobusos i aparcaments es troba al web terrassa.cat/trànsit. I des del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica, Canal Terrassa i la xarxa emeten el programa unmón.cat, dissabte de 4 a 6. Oriol Carreras i Pere Puig condueixen l'espai televisiu. Les activitats, horaris i espais i tota la informació complementària de serveis es pot consultar al web firamodernista.cat i en un una nova app. El subcap dels Mossos d'Esquadra de l'Àrea Bàsica Policial Terrassa, Manuel Sánchez, ha estat rebut aquest matí per l'alcalde Jordi Ballar. Sánchez assumeix aquests dies les tasques de màxim responsable de la policia catalana a la ciutat, arran de la vacant deixada per l'intendent Antoni Flores, des d'aquesta setmana cap de la policia municipal. Els Mossos tenen pendent d'anomenar un substitut de Flores, un nomenament que encara podria tardar uns dies o fins i tot setmanes. Sánchez ha anat acompanyat del cap de Seguretat Ciutadana de la Comissaria dels Mossos a Terrassa, Francesc Flores. Per part del govern, a la recepció també hi havia la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. Parlem ara de sanitat, perquè el Consorci Sanitari de Terrassa ha volgut aclarir quina és la situació real per a la que travessa després de les informacions publicades durant les últimes setmanes. L'organització ha informat que es troba en una situació d'estabilitat, negant que hagi empitjorat darrerament.
Segons el Consorci, la conjuntura actual d'endeutament és fruit d'un dèficit econòmic acumulat durant molts anys. No obstant això, gràcies a l'esforç de tots, el funcionament, l'activitat i l'assistència prestada en els centres del grup és d'absoluta normalitat, segons s'assegura a través d'un comunicat. El Consorci Sanitari Terrassa diu que es troba immers en un procés per assolir l'estabilitat pressupostària a mig termini, tot i reconèixer la dificultat econòmica que actualment pateix el Departament de Salut. Davant d'aquesta situació, el Consorci vol deixar palès que garanteix tots els llocs de treball i, a més, procurarà ampliar en els propers anys el nombre de contractacions en funció de les necessitats. Una empresa terrassenca ha creat una goma de cabell que repel·leix els polls. És de cotó i polièster al 50% i inclou un tractament de permetrina, una substància química sintètica que actua contra insectes i àcares. El producte no elimina els polls, sinó que en frena l'aparició. L'empresa terrassenca Stingby ha tret al mercat una goma de cabell que repel·leix els polls. És de cotó i polièster al 50% i inclou un tractament de permetrina, una substància química sintètica que actua contra insectes i àcars. El lligacues antipolls no fa olor ni al·lèrgies i es pot rentar fins a 100 vegades. Està disponible en 5 colors i es ven a la majoria de farmàcies i algunes perruqueries a 7,50 €. Stingby és conscient que la goma de cabell és un producte destinat a les nenes que solen tenir el cabell llarg. Ara l'empresa estudia com fer un producte semblant pels nens. El coletero el que fa és de barrera protectora, és a dir, no treu els polls, però sí que quan la mare fa el tractament aconsellem que ho posi com a barrera protectora, que no n'agafi més. I si la nena no en té, doncs que ho posi per no agafar. Hem fet estudis de laboratori, ja que fem uns articles que es repel·len de vectors, com és el mosquit, com és el dengue, com és la paparra, els àcars, els xinxes, el piojo, no? I és un repel·lent de tot tipus de vectors. Sí, sí, està estudiat, certificat i amb bones garanties. En el que portem d'any, Stingby ja ha venut 80 lligacues només a l'estat espanyol. L'estiu passat, l'empresa ja va treure al mercat una samarreta antiinsectes que es ven molt bé a l'Amèrica Llatina. Stingby treballa ara per crear mitjons i llençols que també repel·leixin els insectes. La xarxa d'Economia Solidària ha organitzat una xerrada sobre models d'habitatge alternatius. En el col·loqui, celebrat a l'Ateneu Terrassenc, hi han participat la cooperativa Sostre Cívic, el col·lectiu agarenc Ara Can Casanovas i la plataforma d'afectats per la hipoteca. La xarxa d'Economia Solidària de Terrassa ha organitzat aquest dijous una xerrada informativa sobre els nous models d'habitatge. Tres entitats diferents han abordat la seva visió sobre el tema exposant els seus projectes davant d'una trentena d'assistents a l'Ateneu Terrassenc. L'acte, presentat pel secretari de la Junta de l'Ateneu, Josep Maria Sans, ha començat amb la intervenció de Raül Robert. El president de la cooperativa Sostre Cívic ha explicat les línies principals d'un model d'habitatge econòmic i sostenible basat en la convivència i la cooperació tant en projectes urbans com rurals. A part del lloguer i la propietat, hi ha altres formes que fa temps que funcionen en altres països, que són les cooperatives de cessió d'ús. Això vol dir que la gent no és ni propietària hipotecada, ni lloguetera amb un contracte de 3 anys, sinó que és usuària indefinida d'un habitatge i espais comuns i serveis a través d'una entrada inicial, una retornable, una quota mensual, i té el dret d'ús d'aquest habitatge i serveis i espais, i a més és transmissible a familiars. Després de que l'Ajuntament aprovés en el ple de febrer la proposta de suport a la masoveria urbana, el projecte Ara Can Casanovas va agafar l'impuls necessari per seguir creient en una iniciativa que va començar el 2012. En Gerard Pla és membre d'aquest col·lectiu, el qual persegueix la cessió d'ús comunitari no mercantilista de la masia de propietat municipal de Can Casanovas, situada a la carretera de Rubí. Volem que es vegi com una realitat que pot ser possible, que és un model d'habitatge que es tracta en el respecte del nostre entorn, en l'educació no tan jerarquitzada i no tan basada en l'educació oficial que reben els nens i nenes. L'última intervenció ha anat a càrrec de tres representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Davant l'elevat nombre d'habitatges buits que avui dia són propietat d'entitats bancàries, els membres de la PA reclamen un lloguer social d'aquests immobles adaptat a les possibilitats econòmiques de cada família. L'acte ha finalitzat amb un debat participatiu entre tots els assistents.
La CUP crida a manifestar-se dissabte contra la judicialització de la política. La mobilització ve donada arran la decisió de l'Audiència Nacional que ha enviat un requeriment a 280 ajuntaments catalans per haver aprovat una moció de suport a una resolució del Parlament. L'Ajuntament de Terrassa la debatrà al ple de maig. L'Audiència Nacional ha enviat un requeriment a 280 ajuntaments catalans, entre els quals no hi ha Terrassa, per haver aprovat una moció de suport a la resolució del Parlament sobre l'inici del procés polític a Catalunya arran dels resultats electorals el 27 de setembre, per donar suport als càrrecs electes investigats per la justícia, la candidatura d'Unitat Popular va engegar fa uns dies la campanya Sense Por. Aquesta campanya culminarà dissabte amb una manifestació que sortirà a les 5 de la tarda des de la plaça Universitat de Barcelona. La campanya el que vol és donar resposta a la judicialització de la política catalana, a la persecució dels representants polítics i les institucions del país i el bloqueig que per part de l'Estat s'està fent contra qualsevol iniciativa encaminada a l'exercici del dret a decidir i a l'avenç cap a la independència. La proposta de resolució subjecta a requeriment no ha estat encara debatuda a Terrassa. Estava prevista al ple d'abril, que es va suspendre a les 12 de la nit en aplicació del reglament orgànic municipal. La moció, presentada conjuntament per la CUP, Esquerra Més i Convergència, es debatrà a la propera sessió a finals de maig i es preveu el suport parcial de Terrassa en Comú. Els copaires demanen al PSC que també s'hi afegeixin. Ha començat la matriculació per als cursos intensius d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Es faran del 5 al 29 de juliol en horari de matí. Es podrà estudiar el primer nivell d'àrab. D'alemany, francès i italià es podrà fer primer i segon curs, mentre que d'anglès es podran estudiar tots els nivells. Aquest divendres s'obre el període de matriculació per als cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Començaran just després de Festa Major i es faran del 5 al 29 de juliol en horari de matí, de 9:15 a 2:15 del migdia. Les persones interessades en matricular-se podran descarregar la documentació necessària a la web del centre. Com en edicions anteriors, aquest any es podrà estudiar el primer nivell d'àrab. D'alemany, francès i italià es podrà fer primer i segon curs, mentre que d'anglès es podran estudiar tots els nivells. En total s'oferiran uns 16 grups i al voltant de 320 places. És degut més que res a la demanda que hi ha normalment. Per anglès hi ha moltíssima més demanda i llavors podem oferir tots els nivells. En canvi, pels altres idiomes, l'experiència fins ara és que només hem obert grups de primer i segon. Excepte per als nous alumnes que facin cursos d'iniciació, caldrà fer una prova de nivell per acreditar el coneixement de l'idioma i accedir al grau adient. No l'hauran de fer aquelles persones que demostrin haver aprovat a l'escola oficial el nivell inferior al que volen cursar. Les places són limitades i n'hi ha previstes una vintena per grup. L'oferta final es confirmarà segons el nombre de persones matriculades i els resultats dels tests de nivell. Els estudiants del curs d'estiu són o estudiants de secundària o de secundària, de batxillerat. També hi ha molts estudiants universitaris i després gent de tot tipus que té la necessitat de perfeccionar l'idioma, moltes vegades per tenir una millor formació de cara a trobar feina, i llavors hi ha un ventall d'edats molt variats. El preu dels cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes és de 338,80 euros. Existeix una reducció de les taxes per determinades situacions personals i familiars. L'ONG Oberts al Món, amb la col·laboració del Centre Excursionista, organitzen una caminada solidària prevista per aquest diumenge. Oberts al Món porta 11 anys escolaritzant nens i nenes indígenes de Guatemala. En aquest temps han construït 13 escoles de primària, tenen un centenar de padrins que paguen l'educació d'aquests nens i nenes i també bequen els joves fins a acabar la universitat. Els diners recaptats amb les inscripcions a la caminada, entre 5 i 12 euros, segons l'edat i la modalitat, anirà destinat a beques per a aquests nens i nenes. Estem ajudant els indígenes de Guatemala a la part del Quiché i a la part d'Alta Verapaz. Aleshores, llavors, perquè puguin anar a l'escola, amb 200 euros a l'any se'ls paga tot el curs de l'escola. I després, quan ja són grans els que donen per poder estudiar i tenen capacitat i tenen ganes, aquests ja els hi fem uns projectes bastant més importants.
El Club Natació Terrassa s'enfrontarà al Barceloneta de rival a les semifinals. El conjunt de Dida Covacho ha superat per 5 a 6 al Mataró, sentenciant així l'eliminatòria. Els agarrens jugaran el primer partit contra el Barceloneta el dijous 12 de maig a la piscina Sant Sebastià. El Club Natació Terrassa ja està classificat per les semifinals del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de guanyar aquest dijous el segon partit dels quarts de final del banc del Quadis Centre de Natació Mataró. En un partit molt treballat, els de Dida Covacho s'han imposat per 5 a 6 a la piscina maresmenca, sentenciant així l'eliminatòria. El seu rival serà l'Atlètic Barceloneta, el clar favorit al títol, que ha eliminat fàcilment el Mediterrani. Tal com va succeir en el primer partit, la victòria s'ha decidit per petits detalls en un maig que novament ha tingut un clar perfil defensiu. El Club Natació Terrassa ha anat sempre per darrere en el marcador. En el primer quart, Álvaro Granados i Òscar Aguilar han sabut equilibrar els dos gols del Mataró, però en el segon, els de Beto Fernández han obert escletxa. Marc Orbalán, l'holandès Linaut, Pichichi d'aquesta lliga, i Àlex Codina han superat Iñaki Aguilar. Només Fran Sánchez ha marcat per als agarencs, que al descans perdien per 5 a 3. A la represa s'ha vist la millor versió defensiva del Terrassa. Amb Aguilar inconmensurable sota pals, els de Covacho han portat la iniciativa. Una nova Diana de Granados i una altra d'Òscar Aguilar empataven el partit a 5 amb tot l'últim quart per disputar. En els darrers 8 minuts, els agarencs han seguit intensos en defensa. Jordi Chico, a 5 minuts per al final, feia el 5 a 6, un marcador que ja no es mouria, tot i la pressió local en el tram final del partit. Contents perquè se'ns ha girat el partit a l'inici, sobretot ja no pel marcador, sinó per la intensitat que tenia el Mataró. Anava a dues revolucions per davant nostre, no? Les dues primeres parts, ells han sigut molt superiors a nosaltres. Nosaltres després, la tercera i la quarta, doncs, bueno, els jugadors han sabut ficar-se al mono de feina, com es diu, i bueno, han entrat en partit, i bueno, després, quan guanyes d'un, pots empatar com perdre d'un. O sigui, són partits ja molt igualats, i hem tingut el resultat favorable. El Club Natació Terrassa tindrà ara una setmana per preparar el primer duel de semifinals contra el Barcelona. Serà el dijous 12 de maig a la piscina de Sant Sebastià. I en futbol, el Terrassa s'enfronta al Morell aquest diumenge al migdia. Els agarencs volen tancar la permanència definitivament amb una victòria que els permetria sumar 47 punts i no dependre dels descensos procedents de la segona divisió B. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge el segon partit consecutiu a casa. Serà a les 12 del migdia contra el penúltim classificat, un Morell que ja fa setmanes que ha baixat de categoria. Un triomf dels de Toni Rodríguez pràcticament asseguraria la permanència. Sumaria 47 punts i, en funció dels resultats que es produeixin en aquesta penúltima jornada, no hauria de dependre dels ascensos compensats procedents de la segona divisió B. Ara mateix, Olot i Pobla de Mafumet baixarien a tercera i l'Hospitalet no té tampoc garantida la salvació. Està clar que partim amb avantatge perquè sembla que som l'únic que depenem de nosaltres mateixos. Llavors això és un avantatge molt important, però no treu que has de tenir l'atenció necessària perquè la setmana que ve pot ser tot el contrari. Llavors sí que no dependríem de nosaltres. Fotografies amb els èxits de l'equip, com les Copes de Catalunya aconseguides, l'ascens a segona divisió o la classificació per al play-off de fa dues temporades a Cerdanyola, continuen ben presents al vestuari. També frases i símbols del club a l'accés del camp. Tot això va ajudar a guanyar el Granollers. El tècnic del Terrassa, però, creu que l'equip ja està motivat per guanyar també aquest diumenge. Jo penso que ara ja el jugador amb aquesta setmana, igual que la setmana passada, sí que veníem d'una derrota i li havíem de donar aquest plus i saber que ens juguem, ara el jugador ja és conscient, o sigui, ja vam dir que el marge de perdre punts, que ja el vam perdre el dia al Sant Feliuenc, i ara no teníem més marge d'error. Llavors, ells saben que no hi ha marge d'error i més motivats que aquesta situació ja no pot haver-hi una altra. Ha sigut un camí dur, que no ha sigut gens fàcil i l'equip ha treballat molt bé per fer-ho. Llavors, hem de veure que en dues setmanes no podem perdre tot el treball que hem fet durant 6 o 7 setmanes seguides. El Morell, que ve de perdre per 1 a 0 al camp del Cerdanyola, porta 7 derrotes consecutives. No té cap al·licient més que evitar el deshonrós últim lloc, que ara ocupa el Masnou. Sobre possibles primes de tercers, Rodríguez ho té clar. Pot ser que vingui primat. Jo sempre dic que una prima per guanyar és totalment lícita perquè un jugador surt a guanyar. O sigui, que sigui... Que jo pensi això no significa que sigui el millor, però jo penso que per guanyar el jugador ha de sortir això. Si a més té aquest incentiu, doncs... Mira, millor per amb ells. El tècnic del Terrassa només té les baixes de Xapi Arnau i del porter Carlos Morales lesionats. José Antonio Fernández Morillo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, amb entrada gratuïta, i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa.
fem lo del vestuari. Precisament aquest diumenge, en aquest partit, es podrà escoltar el renovat himne del Terrassa. El club ha mantingut la lletra i les melodies, però amb un esperit més roquer. El músic Quim Carreras ha fet els canvis i ha gravat les veus amb aficionats. Així ha sonat sempre l'himne del Terrassa. I així ha sonat durant la primera sessió de gravació de les veus d'un himne modernitzat, mantenint la lletra i les melodies, però amb un esperit més roquer. El músic Quim Carreras ha estat qui ha rebut l'encàrrec del club buscant un himne que faci aixecar del seient l'aficionat terrassista. L'únic que hem fet és canviar l'arranjament. Ho hem passat, hem fet una versió rockera que és més d'acord amb els temps i amb el futbol, no? El camp de futbol hi lliga més un rock una mica heavy que no un tema allò de la sinfònica de Can Anglada, no? Clar. Per fer-ho, Carreras ha comptat amb la col·laboració del guitarrista i productor Quim Serra i del seu estudi, El Cobert. I treballa molt bé el Quim, a més és molt bon guitarra, i dic, Quim, hem de fotre això. I vaig dir la idea i tot això. Realment, jo crec que ha quedat bueno, més bé del que em pensava, francament. 14 aficionats del Terrassa van respondre a la crida del club per posar les veus al nou himne. Poder necessitava una versió una mica més actualitzada, més rockera, que és com s'ha fet, com els arranjos que han fet, i crec que ja et dic que quedarà canyero, quedarà molt bé. Jo ja vaig al camp de futbol i jo de jove doncs, cantava amb una coral, no? I al saber que feien això doncs, em vaig apuntar. Impregna una miqueta com més d'una altra salsa i és bo, és clar que és bo, tot que sigui renovar-se, no? I en aquest cas l'han renovat i les persones que estan amb el tema musical és perfecte. I nosaltres farem el que podrem. La gravació de les veus s'acabarà aquest divendres a contrarrellotge perquè la intenció és estrenar-lo aquest diumenge en l'important partit contra el Morell. El Terrassa sempre triomfant! Parlem ara de bàsquet femení. Una JET sense complexes vol trepitjar fort a la final a 4 de Banyoles. El conjunt de Jordi Justribó debutarà aquest dissabte a la tarda a la primera semifinal de la final a 4 de la Copa Catalunya contra el Bàsquet Almeda. La plantilla va sense pressió i creu que el factor psicològic serà determinant. 9 victòries en 10 partits han portat la Joventut Esportiva a Terrassa a fer història al club. Aquest cap de setmana, el conjunt que dirigeix Jordi Justribó afronta la final a 4 de la Copa Catalunya femenina sense cap tipus de complexes. Banyoles serà l'escenari de la competició i el Bàsquet Almeda el rival a les semifinals. Serà una experiència nova per a moltes d'aquestes jugadores. Amb un joc que ha anat creixent els últims mesos, l'aspecte psicològic serà determinant per passar a la final. Defensar com elles ens han defensat molts cops, que ens han defensat bastant, molt més intenses que nosaltres a vegades, però això ho canviarem i bueno, també crec que és molt de cap, sobretot, perquè has de tenir el cap centrat, no ens hem de posar nervioses... Cuando queremos jugar bien, podemos, pero es en la mente y creo que es lo más importante para ganar. Laura Johnson ha estat clau en el rendiment d'aquest equip, ja que les últimes temporades ha lluitat per no baixar de categoria. La jugadora nord-americana ha estat, sens dubte, la gran sensació de la Lliga. Jo crec que el més important ha sigut la unió i la solidesa del vestuari. La Laura Johnson, que ha sigut i serà jo crec que la MVP de Copa d'aquest any, ens ha portat molt, però una cosa superimportant ha sigut que ha fet créixer les companyes. Ella mentalment bueno, pues feia que la seguissin, jugadores que han donat un pas endavant, jugadores que l'any passat no eren importants, aquest any han sigut superimportants. La JET no té res a perdre i molt a guanyar i anirà a Banyoles a gaudir d'aquesta experiència. És un premi, anem a gaudir d'aquesta setmana, aquest cap de setmana ens ho anem a passar bé, ho estem preparant i ho estem preparant bé,
però nosaltres no anem a no perdre la final, anem a guanyar-la. I anar a guanyar la final no és el mateix que aquell equip que és favorit i que l'ha d'anar a no perdre. Llavors, pues és un premi, anem molt motivats, amb moltes ganes, amb molta ambició, conscients de les nostres limitacions, perquè no tenim la plantilla, potser, i la banqueta que tenen altres equips que van allà. El partit contra l'Almeda serà dissabte a les 5 de la tarda. A les 7 jugarà el Joventut Les Corts contra el Cerdanyola. Els guanyadors disputaran la final diumenge a 1:15 del migdia i s'hauran classificat per a la fase final del Campionat d'Espanya de Primera Divisió, competició que dona accés a la Lliga Femenina 2. El recordman d'Espanya de natació i campió d'Espanya, el català Laín García Calvo, ha impartit una conferència sobre lideratge aquest dijous a la tarda al Centre Cultural. L'esportista i coach ha donat una sèrie de pautes als assistents sobre com aconseguir una major promoció del lideratge personal en l'àmbit de les relacions, la gestió o el desenvolupament humà. García Calvo aplica els secrets dels millors atletes i els trasllada a la vida quotidiana per maximitzar el potencial de les persones i les empreses. El nadador ha estat durant més de 20 anys en l'esport d'alt nivell. Plogui o no, una de les activitats que sí que podrem gaudir segur de la Fira Modernista és l'exposició fotogràfica El cant dels obrers. Una mostra que ha estat inaugurada aquest dijous amb la presència del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado. L'exposició està organitzada per l'Arxiu Tubella i gira al voltant de l'origen del moviment coral a Terrassa, vinculat als cors de Claver, que van ser la primera expressió de l'associacionisme recreatiu obrer a Terrassa i a Catalunya. La mostra es podrà visitar a l'Arxiu Tubella fins al 28 de maig. Amb imatges d'ella ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat, al Facebook i Twitter i també a partir de les 8 d'aquest vespre. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.